Som els treballadors i les treballadores de Canal 9 i Ràdio 9. Hem muntat avui la nostra unitat mòbil amb els nostres mitjans. Volem complir en aquesta manifestació el que pensem que hauria de fer cada dia la nostra empresa. Ser altaveu de la societat valenciana i no marginar a ningú. Volem donar veu a tots els col·lectius que avui es manifesten contra les retallades en el sector públic. Als companys de Canal 9, que moltes voltes esteu allà a peu de carrer i doneu la cara per els jefes que manipulen informació, dir-vos que estem amb vosaltres, que sabem que n'hi ha gent allí que ens apoya i que continueu en mobilitzacions i per una televisió pública i de qualitat. Moltes gràcies. Gràcies. I això que la joventut passava de tot, senyor. Molta sort i ànim a tots i sobretot una cosa molt important. La tele és bàsica per als valencians, per a fer una tele en valencià, pública, de qualitat i per això feu falta tots. Ànim! Moltes gràcies, Ximo Clemente, president de la Unió de Periodistes. Que no la paguen en retallades a l'educació, la sanitat i que tampoc la paguen als serveis informatius públics, perquè la informació és un dret de ciutadans, no és una cosa per a fer-li propaganda als dirigents que no enganyen. Els treballadors de Ràdio 9 i Canal 9 hem demostrat amb la nostra presència aquí que estem en comunió i units amb la societat valenciana, que som part d'ella, que podem fer la faena que necessita la societat amb la informació que necessiten, informació de proximitat, estar amb ells. Són els nostres directius els que ho impedeixen. I això la societat ho ha de saber i ho ha de reclamar. Una televisió i una ràdio plurals per a tots, que representa a tots i que tots la puguen sentir seua, tots sense exclusió. I la primera correcció és que es destituïsca fulminantment al director general de Radio Televisió Valenciana, José López Jaraba. Hem d'acabar aquest programa especial que hem fet amb aquesta unitat mòbil. Durant aquesta manifestació, els treballadors de Canal 9 i Ràdio 9 hem posat el nostre ofici i la nostra experiència al servei dels valencians que avui heu vingut a expressar el rebuig a les retallades públiques. Hem tractat d'informar amb els pocs mitjans que hem pogut preparar pel nostre compte i hem fet altaveu, o ho hem intentat almenys, de la societat valenciana. Hem complit amb la nostra missió fundacional. Podem fer-ho, sabem fer-ho i volem fer-ho. Però per aconseguir-ho necessitem el suport de la societat, de vosaltres. Vos demanem que exigiu a la direcció de Radiotelevisió Valenciana i al govern de la Generalitat que els mitjans públics que paguem entre tots complisquen amb la seva missió tots els dies i no de manera extraordinària, i garantisquen el dret a la informació, un dret fonamental per a una democràcia saludable. Vos demanem exigència i no resignació. Vos demanem també que no caigueu en el parany de donar per perduda la tele i la ràdio perquè és el que estan esperant per a regalar-la a alguna cadena amiga. Esta tele i esta ràdio són nostres. Nosaltres la paguem. Nosaltres som els accionistes i a canvi exigim i tenim drets. Tenim dret a uns informatius plurals on no es silencie a ningú. Tenim dret a una programació de qualitat que ens tracte com a persones intel·ligents. Tenim dret a escoltar un valencià acurat i ric en varietats i amb una pronúncia correcta. Tenim dret, que ja heu vist que sabem, a que sí, Xelo? Tenim dret a una programació infantil que formen valors les personetes que són el nostre futur. Tenim dret a veure i escoltar els grans talents d'esta terra, actors, músics, escriptors, humoristes, forçats sovint a emigrar per buscar faena. Tenim dret i exigim que els directius siguin professionals competents que es dediquen a fer tele i ràdio i a cap altre negoci.
Nosaltres des de dins i vosaltres des de fora ho podem aconseguir. I per acabar, companys i companyes, contestant a la pregunta que tantes voltes ens fa mal i hem sentit de a on està Canal 9, jo vos propose que avui acabem aquesta manifestació cridant que així ha estat Canal 9, així està Canal 9, no sé com, està Canal 9. Som el poble, no l'enemic. Alguna cosa més? No a ver-ho! Gràcies, Òscar.